Jo el castellà sempre hi he estat a gust. Sempre hi tinc moltes vivències, bones i dolentes. Tinc vivències, esclar, jo si penso en l'època a l'Escola Nacional i parlar castellà, una escola autoritària, tot això em fa mal. Però si penso en els meus amics, les coses que fèiem, què sé jo, els focs de Sant Joan, rebolcar-te allà a la farinera amb el boll, tot aquest tipus de coses, anar pels horts i agafar fruita en el seu moment, sempre he anat mantenint vincle a gent a la que estimo molt, que la conec de sempre, de tota la vida. Si sumo, i estan quasi més anys fora que dintre. Però mai he perdut el vincle.